Bé, bon dia. Avui toquen els meus recursos per escriure. Avui parlaré d'una cosa molt curteta, molt senzilleta i molt poqueta estona, que és quan escrivim. L'altre dia vam parlar de a on escrivim i ara parlem de quan escrivim. Quan escrivim? Cada quan mengem? Cada dia. Cada quan dormim? Cada dia. A vegades mengem més, a vegades mengem menys, a vegades dormim més i a vegades dormim menys. Quan escrivim? Doncs si escrius la teva passió, fes-ho cada dia. A vegades, si no pots dedicar-li més de 5 minuts, dedica-li 5 minuts. Si només és un instant mentre estàs al lavabo fent un pipi, fes 4 frases i deixa-ho estar. Si tens més temps, si tens 15 minuts, si tens 20 minuts, doncs aprofita'ls, agafa un boli i un paper o l'ordinador i deixa't anar. No esperis que surti una història, no esperis que surti res, senzillament deixa anar el llapis, deixa anar el boli. Les idees van venint conforme estem escrivint. Sovint les idees arriben quan tenim el llapis al paper. Per tant, si t'agrada escriure, si és la teva passió, no ho deixis de fer. Fes-ho cada dia del món. I seràs una bona escriptora i un bon escriptor. I fins aquí el consell d'avui. I espero que tingueu un molt bon dia i ens veiem demà. Molts petons!